La proposta va anar que l'esplai de Sant Llorenç es va posar en contacte amb nosaltres per demanar la possibilitat amb els seus joves del casal de l'esplai per poder fer un intercanvi. Ho vam mirar de treballar i al final ho hem aconseguit. Estan al càmping, acampats, venen al matí, a les 8 del matí fins a la 1, s'han posat en diversos grups i la gràcia és que ells aprenen de nosaltres, que seran potser futurs monitors, i nosaltres aprenem d'ells activitats i jocs que ens van ensenyant cada dia. En diem intercanvi pel que fa de que nosaltres aprenem d'ells i ells aprenen de nosaltres, però no vol dir que nosaltres físicament anem allà. Ells van demanar per venir aquí perquè són un grup, però nosaltres no anirem allà. Tot i que hi comença a haver molta bona relació amb els monitors i molta amistat, i a vegades diuen, bueno, potser haurem d'anar a fer un toc a Sant Llorenç. La gràcia és que el monitor, que ara és coordinador, que s'ha posat en contacte amb nosaltres, va ser participant i ell va viure l'experiència, li va agradar molt, i quan va ser coordinador ho va recordar i diu, per què no ho tornem a provar? I vam dir, fantàstic, i tant, si ho podem fer. A vegades ens trobem, per exemple, el tema vocabulari, coses molt curioses. Quan els vaig comentar, dic, mireu de portar quecs per fer les activitats, que a vegades són esportives i s'ha de córrer. I van quedar, quecs? Què són quecs? I són bambes per ells, saps? I fa gràcia el vocabulari d'aquest. I després, una anècdota, que només arribar van muntar tendes i se'ls van inundar, i ja la primera nit van haver de venir a dormir aquí als nostres locals, no? Però molt de gust. I ara van tornar al càmping a dormir, però una altra nit tornen a trucar i diuen, oh, que se'ns ha tornat a inundar la tenda, doncs una altra vegada cap al local. I que ara hi ha una relació molt maca, molt maca. Suposo que els hi sorprèn ja gent de ciutat, veure el paisatge, el lloc on vivim, les instal·lacions que tenim, aquesta facilitat de tenir un teatre, tenir la piscina, anar a les instal·lacions del pàdel, les instal·lacions del Planeta Màgic, aquesta organització de tantes coses, amb ells els hi sorprèn molt. Per exemple, un altre tema, havíem de fer una activitat en bicicleta i es van quedar una mica seriosos i vam dir, algun d'ells és que no sap gaire bé anar amb bicicleta, perquè és clar, a la ciutat ells van tren i metro. I els hi vam dir, bueno, què, que ho farem? Diu, va, sí, ho provem. I vam anar tots amb bicicleta, els hi vam deixar bicicletes. Però bueno, què és això? L'estil de ciutat i l'estil de poble, que hi ha coses que funcionen diferent. Per part nostra és completament positiva, tenen 17 anys i són molt grans i per nosaltres ens ha agradat molt perquè són madurs i ens han ensenyat molt i molt macos. Han de ser ells que si pleguen del grup pot ser que vingui un altre grup, depèn d'ells que vulguin venir, però nosaltres estem oberts. Què et sembla l'experiència de l'intercanvi? Molt bé, m'ha semblat una experiència molt agradable el fet d'estar amb nens i ajudar-los i aportar-li jocs i altres coses. I bueno, si em diguessin que ho repetís, ho faria encantada i m'ha agradat molt. T'agrada la Garrotxa? Sí, és molt maca. M'ha agradat molt, crec que és una bona oportunitat per a aquells que volen ser monitors, perquè és molt maco veure els nens com riuen i és gràcies a tu. No sé, m'ha agradat molt. I la Garrotxa? Bueno, no hem vist gaire, però a mi m'agrada molt, ja ha vingut altres cops. I què va passar amb les tendes? Que va passar amb... Cada tarda plou i se'ns han inundat totes i bueno, menys mal que ens han deixat dormir aquí, que si no, no dormiríem.